Bueno, estem agafant un avió, una avioneta a Taltegna per sobrevolar el McKinley. Suposo que farà bon temps. Sí. Estic filmant a tu, amb tots els cascos i tot. Feel ashamed, and though you always try to give, you were often blamed.
Mira on estem. Rodejats per tot arreu de neu i gel. Ja està, això és que no... Acollonant. No, espera, que està flipant una mica. Aquí els dos caretos, amb el McKinley. Va, 3 caretos. No, home, està aquí davant. No, 3 caretos en el On està McKinley. 3 On caretos. està? Gira el cap una mica. A darrere. 3 caretos a McKinley.